Batles i regidors de Metz s'han ajuntat a Pina 18 mesos després del temporal que va negar mig Mallorca per insistir a Madrid que es reconeguin els desperfectes ocasionats a més d'una trentena de municipis. En total es tramitaren a través del Consell Insular 8 milions i mig d'euros. Foment només ha aprovat el pagament de 2,2 milions. La resta, 6 milions 200.000 euros, són els que la formació ecosobiranista exigeix a l'Estat que reconegui. El nostre govern és un govern al servei de les persones, al servei de garantir uns bons serveis públics i de l'Estat espanyol només rebem menyspreu i abandó, però sí els primers en recaptar els nostres impostos. Manacor amb 2,5 milions d'euros sol·licitats, seguits de Sineu i Sa Pobla amb més de 900.000, són els tres pobles que més danys han justificat. 14 municipis computaren els estralls de l'aigua entre 100 i 500.000 euros i la resta manco de 100.000. Les xifres més elevades presentades pels particulars les trobam al Gaida amb 308.000 euros, Montuïri, Porreres i Santa Margalida amb 250.000. Em sap greu per ciutadans i ciutadanes, famílies que han perdut part de les seves pertinències en aquestes inundacions i encara no han rebut res. Nosaltres pensàvem que els amics i homes tenim per solucionar els problemes ciutadans i ciutadanes. I m'hauria agradat que d'una vegada per totes el govern central hagués sabut on estava el Pla de Mallorca per tal de poder enviar aquest doble quant la necessitam. Sempre seran de finançament, seran d'infrafinançament i seran de desatenció. Mos volen, mos estimen, o això mos diuen, no? Però a l'hora de la veritat només mos volen ni mos estimen la compartida. La reclamació s'incorporarà a través del Partit Valencià de Compromís durant el període d'esmenes dels pressupostos generals de l'Estat al Senat.